Josep? Què ha estat? Va bé. Bé, va. Va bé. Va bé i de bé va. Ell mateix se contesta. I així tots s'entenen perfectament. Per aquí tots se fiquen els alemanys. Vine aquí, becua d'ell. Oclau! Mana! Ja venc! Nen, feu el favor de plegar la pell de plàtano, eh? Mira que hi ha gent maleducada. Més te'n mereixes! El benastre! Arribarà a emprenyar aquest al lot. Si se pensa que mos farà gràcia. Vol riure, vol riure. Ara bona, eh? Ei, Milcom! Pep, què? Ja t'has perdut, borinot. Pot pensar. Cerc l'oficina de correus que he d'enviar un paquet. On putaràs? Aquest mapa està equivocat. Aquí no se mou res. Ai, però tu, en ell, te la fan l'anar de menester de mapes aquí. Ja t'ho diré jo, tu has d'anar. No ho entenc. Ai, te la fan, és que de vegades pareixes foraster. Escolta'm bé, escolta el que t'he dit. Tu saps a veure si es van d'enyorant merda. Però si ho sé. I doncs ja està, no és allà. És a l'altre costat del poble, just a l'entrada. Ai, vinga, vinga, puja i ja t'hi acompanyaré jo, que a vegades pareixes com a pardal. Jesús. Molt d'anys, que t'arri. Això és una foresterada. Ai, Colau. Que puter fas? Ara he trencat les teules. Bé, paciència. No, paciència no. És que m'arribaràs a emprenyar, batua d'ell. Jesús, s'han perdut barcos. Ara no estem per dues teules. Dues teules? Quina esporpada. No poses de pot i mitja. I aquest estranger mos pot engegir les cols? Vendrà el demà, ajuda'm-me una horeta. La part de sobre baixa, només seran 10 minuts. Això torna a ser aquest periat. Això és estranger, vine aquí, per tu, per darrere. No tenia res seu. No tenia res seu perquè estava hipotecat fins en el coi, pobre home. Què? O te'n vas de viatge? I a fora Mallorca? No! La dona té passatgera! Ei, ja! Au! Ei! Ets la meva dona? La meva dona! És igual!